que canviés el dia, no van canviar el dia, van fer una reunió, els ajuntaments que van anar, jo sé per part d'altres ajuntaments el que es va parlar i tal, però no tinc comunicació directa amb l'Ajuntament d'Énguera perquè ens diguin un poc què va decidir-se. Sí que es va plantejar que, en aquest cas, que consideren que Europa és la que és la mala i que es plantejaven pleitejar contra Europa. Jo discrepe o dude d'aquest camí, però bueno, no puc donar més datos llevat de que Énguera, que era l'Ajuntament que tenia el projecte, ens reclama que tornem 12.675 euros. En tindrem les notícies, doncs seguirem informant. Després, comentar-vos també que està per part de la Direcció General d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat, està en exposició pública el projecte de servei públic de transport per a viatgers per carretera. Això és un projecte que engloba tot el País Valencià, i a què afecta Fontanars de l'Alforins? Fontanars de l'Alforins en el seu moment van anar a parlar amb la Direcció General d'Obres Públiques a manifestar-los que com a poble teníem una carència de que no tenim transport públic d'autobús, que antes els dilluns teníem allà no, i teníem aquesta connexió no teníem i que això, que hi hauria que recuperar-ho. Vam fer les nostres propostes, va haver bona acollida, de moment el que hi ha és exposició pública d'aquest projecte que engloba tot el País Valencià i el que afecta a Fontanars de l'Alforins és que en aquest projecte, que és un projecte, que després té que fer bé, té que haver una licitació del projecte i tal, el que va significar, si tot va bé, és que Fontanars de l'Alforins tornarà a tindre un autobús que connecte de dilluns a divendres en una anar i una tornar, vull dir, en una freqüència d'anar i una freqüència de tornar, on tinguem. Aleshores, recuperaríem aquest servei de bus a banda de l'institut que ens connectaria no tinguem i després ja podria connectar-se a Xàtiva, a València o a fora. Aleshores, jo crec que per un poble com nostre és una cosa important que des de la Generalitat Valenciana ens consideren important en el sentit de recuperar aquest servei de transport, que de moment és un projecte, però almenys estem en el projecte, que ja és important. I per acabar, vos conte que estem a punt de licitar, no ho hem pogut dur al plenari d'avui, llàstima, intentarem que sigui el pròxim, el més pronte possible, que és la renovació parcial, fase 3, de l'enllumenat públic i parcs municipals. Carrer Major no es toca, carrer Major serà una cosa que ja la pròxima corporació municipal podrà veure què es pot fer. Jo crec que el carrer Major necessita un estudi tranquil i serè per a veure què es pot fer pel carrer Major i el que acabem de fer en aquest projecte és el que vam continuar canviant l'enllumenat públic de carrer Sant Lluís i carrer Sant Antoni i els seus creuers. En aquesta fase canviem carrer Espanya, tots els carrers no és el carrer Major, tots, és fàcil. Llevat del Jaume I i Josep Renou la part dels Moreres, i això també va ser un altre tema. Però bueno, aleshores, de moment tenim canviat el que és Sant Antoni Sant Lluís, Ronda Nord, de la part del poble, i el que són els vials del Jaume I i Josep Renou, la part nova, no la dels Moreres, sinó la part nova. En aquesta inversió també fem inversió en espais públics, també canviem perquè en algunes fiquem lluminàries noves, tipus Villa, que són de Sant Antoni i tal, en el 5 d'agost, carrer Espanya, Diputació, Lepanto, i per exemple en el País Valencià també fiquem Villa, però fiquem més potència perquè hi ha un problema de distància, d'amplària de carrer, i ahí fiquem el mateix tipus de model, però amb més potència perquè hi haga més llum. Després fem una reubicació de diferents faroles del carrer Jaume I i Josep Renou. Si passegeu ara veureu que hi ha algunes apagades, és perquè si les anem a canviar-les de lloc per a reaprofitar-les. En el passeig de Carles de Vidal també canviem el que és la lluminària, no el pal, i en els naus artesanals també, tot el que és el tema de la rotonda també, i a les indústries també. Però ahir no canviem la base, sinó canviem la lluminària, que diguem que serà més eficient, podem regular i molt bé seran els costos. El projecte són 103.000 euros. 103.000 euros és el projecte. De material estem parlant de 79.000 euros, després el benefici industrial, el projecte del l'enginyer,
Però que és un projecte important que licitarà l'Ajuntament, que hi haurà que fer una taula d'explotació, suposa, i que, que el treball tècnic ja està fet, el treball d'intervenció i de secretaria també està fet, falta ficar-ho tot en una moció, passar-la pel plenari, aprovar-ho, i igual que la carretera també té que passar el procés de licitació, això també. I ens agradaria poder-ho fer abans que acabarà l'any, perquè per això milloraria molt l'eficiència energètica, l'estètica dels carrers i l'economia de l'Ajuntament. I ja, per una part, me callo. ¿Qué es la apertura del camí famós de Sabatos en este cas? ¿Cómo está? Vale, de moment el que tenim és el següent. Nosaltres estem en contacte amb el nostre equip d'advocats, hem fet fotos de com estan les portes situades i quina maquinària hi ha. Aleshores van a preparar-nos un esborrany per a fer com un decret d'alcaldia, un moció de l'alcaldia, per a exigir llevar les portes. Aleshores és un procediment al qual tu al particular li dius té vostè X temps per a de manera voluntària llevar la porta i si no de manera subsidiària l'Ajuntament actuarà i li carregarà el cost d'aquesta feina. El que passa que això es té que fer a poc, ben fet, de bona lletra, perquè no pugui generar un altre tipus de causa judicial que te puguin obrir per presentar alguna cosa fora de plaç o sense haver-ho comunicat com toca. Aleshores, precisament el dilluns em va enviar un WhatsApp l'abogat i que ja tinguin les fotos, perquè el problema està que la porta és la que ocupa el camí, però la maquinària que està en el que és fora del camí, això en principi és per plegar, llavors hi ha que definir molt bé què es lleva i què no es té que llevar perquè no afecta el camí. Aleshores, en l'experiència que hem tingut per la causa judicial en este litigi, hi ha que fer les coses molt clares perquè no obriguem portes a altres possibles actuacions. Aleshores, estem esperant que ens envien això i quan ens ho envien de manera ràpida fer la feina administrativa per enviar, comunicar-ho i ficar el compte enrere per a llevar les portes o per a que, com diu la sentència, devolver a los caminos a su primitivo estado su primitivo estado. Això. Tenia a dir una cosa que no entenc perquè si hi ha diners a l'Ajuntament es pot ficar alguna cosa per a poder firmar l'Ajuntament el canvi de la porta de l'àmbit de casa que sí que feia falta s'ha de tenir en compte que és un lloc que accedeixen com a l'àmbit de casa i després també en festes o en altres circumstàncies també s'entra moltes caires s'ha de poder fer una rampeta per a tal de que aquest problema que tenien no estigui ara, però ara segur que engas la porta i s'ha quedat igual. Entonces, és que no m'entenc, perquè no s'ha pogut fer millor. No s'ha fet millor perquè no hi ha més diners per a fer-ho. Sí, vam dir això que no es pot fer millor. En sèrio? Hi ha més diners que hi havia, van tenir que ficar més. A més, ho van fer una modificació de crèdits dels fons de cooperació municipal, no sé si els recordeu, i vaig ser humil, una cagada nostra. O en aquest cas l'alcalde i l'arquitecte de dir sí que va haver una proposta de l'obrer de dir si fem això, el que passa que jo, més que per les caires, perquè al final jo crec que estem abusant de la confiança de les mestresses de casa de que això és casa a la part d'ala, perquè allà entra tot el món, deixem taules, fem almorzars, fem dinars, i allí, el que era un local que en el seu moment l'Ajuntament va comprar o va decidir la que són tinent per al local de homes de casa, de mestres de casa, és de tot, menys el local dels mestres de casa. Aleshores, jo crec que hi ha que restablir la situació per a que siga un moment puntual per a coses de suport logístic, perquè està bé, perquè està al costat de la plaça, però jo vam veure la rampa de l'accessibilitat per a persones en mobilitat reduïda. Està contemplat que en el moment que es pugui fer, això s'ha de fer. El que passa és, clar, la porta ja estava feta i era tirar la porta i fer una nova i fer tot el projecte, per tant ho retrasàvem. Aleshores vam decidir anem a ficar la porta, que per almenys la porta que hi havia ja ni tancava i la fusta estava ja tota podrida i era una inseguretat, i les pròximes actuacions el que hi havia que fer és una rampa d'accés per a aquest local. Què passa? L'opció que es va plantejar en el seu moment a mi no m'agrada, que és
fer una rampa igual que l'accés a l'Ajuntament. Per què? Perquè una persona que va en cadira de rodes soles, aquesta rampa és una trampa. Vull dir, si no d'una persona darrere, aquesta rampa no fa la funció d'accessibilitat, sinó que no pot pegar la volta i necessita. Aleshores, allí hi ha que fer un projecte més atrevit, en el qual hi haurà que ampliar la vorera, per a poder fer aquesta capacitat de metres per a que una persona que no vagi a acompanyar, que vagi sols en una cadira de rodes, tingui l'autonomia suficient per a poder entrar i per a poder eixir. Aleshores, quan es va pensar en fer això, el fonamental era canviar la porta. No van pensar en canviar la porta i fer-ho accessible, perquè era, diguem que englobava tota la vorera. Aleshores, aquest era el primer pas. El segon pas tindria que fer-se aquesta rampa no només per a poder entrar en el carro caires amunt i avall o inclús a la banda de música quan fan assajos o guarda material que la porta fer un ampliu més còmode, però ja et dic, no era sols fer una rampeta tipus l'Ajuntament perquè facilitaríem que una persona en un carro en caires pugui entrar, però pel que es té que fer, que és perquè una persona en minusvalia física pugui valdre per si soles, no servia. Aleshores van dir, fiquem la porta i després ja fem una actuació que garantirà entrar a aquestes persones. Que s'haurà pogut fer de manera una rampeta per poder facilitar aquestes tasques d'intendència? Doncs sí, la veritat és que sí. Però vam anar més enllà i vam dir, de moment no fem res, ho farem. I si us diguera que en la mateixa porta es pot fer una rampa d'accessibilitat i fer un reball de la cera com s'ha fet en la Caixa d'Andrient, per dir-ho, i després, des de la faixana, retirar la porta per a dins, 1,5 metres o es dona, i fer una rampa en rampa, i la porta profitaria igual la mateixa. Diu que no és precís fer una ampliació de vorera i després fer no sé quantes coses. No, diu que és qüestió de la mateixa porta, retirar la vorera per a dins i fer-li un accés igual pràcticament com la que s'ha fet que s'entenia. I la porta aprofita. Que és qüestió de fer una miqueta a la part de dins i retirar el que és l'entrar i així també, en aquest cas, aquesta porta aguanta l'àuia, però també respecte un poc més també el que és la porta de pluges i no banyes si estàs obrint la porta o el que sigui, no? Entonces, en la mateixa porta no fa falta fer una altra. En la mateixa porta pots fer aquesta solució i tindràs les dues coses, l'accessibilitat i la bastant tindràs la porta. Perquè és que ja que tens les coses 2 o 3 o 4 voltes, no pots fer una cosa així com si fos d'avui per demà, però estem molt en pau. És que no ho entenc, Quan estava la porta feta es va plantejar. La constructora que estava fent l'obra, en fons municipals, en subvenció, perquè tenim recurs, va plantejar el que tu dius, retirar, fer una rampeta, retirar-se per a dins i fer el desnivell. Per una part, no tenim clar que el desnivell fos el que legalment té que estar, torna a insistir, per a el que és l'accessibilitat d'una persona en minusvalia física, no per a la facilitat d'entrar caires o entrar coses, això és diferent. I després, quan va plantejar, perquè la constructora que estava fent va plantejar 2 opcions, el que va fer la porta va dir que aquesta opció de retirar l'entrada i fer tal no era vàlida perquè la porta no havia que canviar-la, tal qual. Aleshores van dir, bueno, doncs no va ficar la porta. Torna al principi, és una cagada, que assumís el fallo de no haver solucionat-ho d'una vegada al 100%. Hem solucionat el problema de la porta, però no hem solucionat el problema de l'accessibilitat. No de la facilitat per a trobar caires, sinó de l'accessibilitat de les persones en mobilitat reduïda. Però sí que es va plantejar aquesta i una altra opció, i la de la retirada, que era la que el constructor, l'obrer més viable veia, el de la porta va dir que la idea era bona però que aquesta porta no valia. Jo te dic, jo de coses de parts sé prou, però de portes jo me fio del que em va dir l'home i el constructor va dir, i si fiquem imaginació mitjana, si fiquem, i el que va fer la porta va dir, no dona perquè no me dona. No ho sé, inclús vam pensar altra cosa, perquè dic que l'obrer va dir, voleu que fèiem això i fem així, i facilitàvem el que era
el que pugues entrar en un carro, en caïres i tal, però no facilitem l'accessibilitat. L'accessibilitat a una persona amb discapacitat no li baixes la cera també i fas un accés o alguna cosa que deia, és que ho pots fer igual, és que no ho entenc, és que per molt que m'ho expliques, si no m'ho expliques d'altra forma, no ho entenc. Perquè és que no ho veig, l'amplària de la vorera, una persona que va per la vorera, quan té que pegar la volta per ficar-se mirant a la porta, aquesta amplària de vorera no té la suficient amplària per a poder encarar i pujar a la porta. Si d'una persona darrere, sí que pot fer aquesta maniobra. Aleshores, vull dir, torno a insistir, una cosa és la facilitat per a poder treure i entrar coses, i altra cosa és l'accessibilitat d'una persona que va en cadira de rodes. La solució de la que és un tinyent és perquè és un espai obert, és pla, i tu puges. Però si s'haver donat el cas, vull dir, jo crec que és evident que la inversió que fem nosaltres anar canviant els volteig o els volteig que hi ha per tot el poble, per totes les pujades de vorera del poble, és evident, no només en aquestes edificis, sinó en anteriors. Aleshores, ahir... S'ha de publicar en el pressupost d'enguany per a poder solucionar el problema aquest, penso jo. A veure, en el pressupost d'enguany, això són els números. Vull dir, no totes les actuacions s'han dit perquè si tinguin que dir totes les que estan previstes, però en els pressupostos sempre hi ha el que és el programa i el capítol econòmic que es poden fer coses d'una manera o altra. Entonces, com he dit, vull dir, per a nosaltres el fer això assigna marge per a poder fer. Ara, no està contemplat en la partida tants diners per a fer això. No està contemplat. Però que hi ha capacitat, sí. Ja t'he dit, vull dir, nosaltres quan ho farem des del punt de vista de l'accessibilitat per a una persona en mobilitat reduïda. I després això facilitarà que l'entrar així de material sigui més fàcil. Però no es contemplarà des de facilitar el que tragam caires i taules, que en estiu nosaltres quan estem allà també patim, entens? Però es plantejarà des de la mobilitat reduïda. Aleshores, ja t'he dit, s'ha solucionat el 50%, ara falta el 50%. Però quan es va plantejar, les opcions que hi ha de retirar la porta i tal, no eren del tot viables, solucionant l'accés de material, no l'accés de les persones. Aleshores, va muntar per dir, pues minguem la crítica o el que ens puguin dir, solucionem la porta i n'hi ha que ficar-se en la matèria per a solucionar aquest problema. Això m'ho Després, en el tema de llum de festes, el carrer Sant Antoni, el carrer Major tenia algo de llum, però no estava tampoc ben distribuït. El carrer Sant Antoni pràcticament estava a post. Però les llums de festes, quines? De festes? Els que es van llevar les composicions, quan van llevar les composicions de Sant Antoni no se van ficar en el carrer de l'Avinguda, doncs no donava més resum, diguem. Com que no? Si estan els focus. O les van llevar perquè no te recordes que va passar això, sí, les van llevar. Doncs per seguretat ens van aconsellar que aquests focus no eren adequats. Però sabem que era un instructiu o alguna cosa, no sé. No estava pressupostat, no estava contemplat i que vam dir, doncs l'avinguda que passa a l'entrada i és la principal, doncs vale. Això és el que s'ha fet per les festes des de la Sí, en principi això té molt, o que sigui, que no està això, però que s'ho fes perquè hi ha un de llum. Ja, però és que no, si no tens idees... O que es fiquen en la paret, o no sé, una forma de batalla, puc fer-se alguna cosa. Pues es va ficar una solució per a l'avinguda, però és que ja dic, no, vull dir, vam demanar pressupost i no podíem assumir aquests diners. I després, el tema de la senyalificat de Fontanars, que s'ha canviat molts carrers i s'ha fet molta senyalificat. En els dos carrers que hi ha antigament, que estava prohibit aparcar, no hi ha cap senyal. Perdona? Torna a repetir. Per quins carrers? Quins carrers? En el Sant Antoni, a la part de baix, que hi havia una senyalítica antiga ja que no es podia aparcar, perquè si algú aparca... En el ramo de bar del pueblo? Sí. Ahir no s'ha tingut en compte res. Ahí hi ha una, baixant del carrer Sant Antoni hi ha una. Sí, però diu que no s'ha tingut en compte que no es pot aparcar. I el Traquín igual, en el carrer d'Espanya igual, és que hi havia s'han llevat per lo que siga, o n'ha caigut, o que siga, i no s'ha tingut en compte que aquests dos carrers que són els estrets, que hi ha de Fontanars, que ja estan ficats la senyalítica, ara no està. La de Sant Antoni està. La de Sant Antoni està. La del Traquín no n'hi ha. La del Traquín no n'hi hauria cap, perquè
perquè, vull dir, es va renovar la que hi havia i se n'han ficat de noves. Entonces, seria que no estava. ¿El tramo de Trajín del de Carrera España? No, Pero yo de piloto. en Joan Pilota. En Joan Pilota. Sí, ahí no hi ha cap, i són dos dels carrers que estava ja abans de... No, però s'hi s'aparca tota la vida. No, Ah, no? En la fachada de Luis Silvestre hem aparcat tota no, la ahí vida. no, era que baixa del carrer Espanya per baix. Ahí han hagut senyal de no poder aparcar. Quin tramo? Sí, però el Sí. senyal de l'Hort Sí. al Trajín. Però ara... En Joan Pilota. Sí, ja, però... Ahí si aparquen un cotxe o dos cotxes, ja no pot passar. Però Però no està prohibit. Perquè jo si m'estic equivocat, tota la vida No està prohibit aparcar. Ahí no està prohibit aparcar. No passa res, si no està explicat. Vull dir, si Jo dic jo perquè quan no està prohibit aparcar, si un aparca així, no aparca així, Sí. ja no pot passar. Però, i la del bar de baix, és que és nou, amb volvados, ho fica. L'altra cosa és que pujant de la plaça no estiga, no t'ho puc assegurar, però baixant de la plaça, baixant del carrer Sant Antoni cap al bar de baix, sí que està, en la fatxada d'Ismael. Pues de revisar. I si no està, però ja t'he dit, l'ordre de l'empresa era renovació de totes, perquè no estaven les agarres estaven oxidats, no complir normativa perquè no eren reflectants i tal, i es van canviar totes, vull dir, tota la senyalística de Fontanars al Forn està canviat, llevat de dos stops que hi ha a Licida, del carrer Sant Antoni i Sant Lluís, que sí que està la senyalització horitzontal, que és la pintar, i ara en els ICS acabem de fer aquests dos senyals que quedaven, més alguna que hem vist que també volíem fer, i en alguns badens que hi ha en alguns camins i tal, que anem a senyalitzar-ho de badent inundable i tal, perquè també es té que senyalitzar. Però, vamos, que si ahí en el Trajín no està, m'ho apunté i toquem a l'empresa i fiquem una enseguida. Però... No, i el Trajín no està posat perquè... Sí. Perquè una volta van aparcar ahí i van veure que estava molt estret. Sí, se va valorar, inclús vam parlar de dir, i per què no fem com el carrer Sant Josep, per què no fiquem, no sé, fem alguna actuació, van dir, bueno, si ja han fet el carrer Constitució i ara el carrer Sant Josep, a veure si al final ens diuen que ho llevem tot, però si estava i no s'ha reposat, ho averiguarem què ha passat, i si es fica, sense cap problema, t'agraeix l'aportació, perquè a vegades, això, si t'has escapat alguna cosa, s'agraeix que algú t'ho diga, i aquí falta això, així per exemple en el carrer de les Cales Velles estava el palo i no estava la senyal d'ambulados, i jo vinc a dir-lo, el que passa que l'empresa ha tardat però se'ls va oblidar, és que estàs constantment, estava a la base i no estava la senyal, i al final ha costat, però que, jo dic, la de Cipaix de Sant Antoni, la de Sant Pac de la Plaça, sí que està. La de Trajín, si no està, la fiquem de manera immediata. Si no està la de Fulla, la fiquem, Issa i l'altra, sense que vulgui, però de manera immediata demanem a l'empresa que la fiqui i com pugui que solucioni la situació. Gràcies per l'aportació. Alguna cosa més? Bueno, doncs no hi ha res més. Alcem la sessió i donar les gràcies a la participació i a l'assistència. Bona nit. Bueno,